Abans de començar en el vídeo, tinc que dir-vos una cosa. Crec que no sou conscients encara de lo que està passant. Ha passat una cosa molt loca i crec que no us heu enterat encara. Però així estic jo per dir-vos-ho. Resulta que està rondant per ahir un virus que es diu el coronavirus i recomana a la gent quedar-se en casa almenys durant 15 dies per a que no se propague més aquest virus. Sabia que no ho sabíeu, però per això estic jo, per dir-vos-ho, així que... De res! I bé, com ja suposo que estareu llegint en el títol, vaig a cantar la cançó de Coopera de Horchata Sound System. El que he fet aquesta vegada ha sigut estar un poquet de percussió, el caixó flamenc i el shaker. Bé, abans de donar pas al vídeo volia mencionar una persona, volia agrair al meu amic Sergi per haver-me ajudat en el tema de la percussió. Així que moltíssimes gràcies, Sergi! Bé, i ara sí que sí, vaig a donar-vos pas al vídeo i endavant en el vídeo. És la força de les coses, és la força del treball. És la força de les coses, és la força del treball. És la força del treball, de les mútues i les granges, dels tallers i esforç de pa, dels tallers i esforç de pa. Una economia fora del circuit del capital, una economia fora del circuit del capital, del circuit del capital. És on es materialitza democràcia radical, democràcia radical. Competir és un luxe que només pot permetre's l'1%. Competir és un luxe que només pot permetre's l'1%. Coopera i gaudim del nostre temps, compartint tots un espai. I gaudim del nostre temps, compartint tots un espai. Compartint tots un espai, reinventem-nos el consum. Sa millor i més barat, sa millor i més barat. Reviscola l'esperança, refundem la dignitat. Reviscola l'esperança, refundem la dignitat. Refundem la dignitat. Ateneus, cooperatives, pobles autogestionats, pobles autogestionats. Competir és un luxe que només pot permetre's l'1%. Competir és un luxe que només pot permetre's l'1%. Coopera. Reapropiem-nos de la vida al treball cooperatiu. Reapropiem-nos de la vida al treball cooperatiu. Al treball cooperatiu. En salut i en energia hi ha un ensenyament actiu. Hi ha un ensenyament actiu. Estenem el suport mutu, un ariet col·lectiu. Estenem el suport mutu, un ariet col·lectiu. Un ariet col·lectiu. Premi del poble pel poble. Un cavall de Troia al fil. Un cavall de Troia al fil. Competir és un luxe que només pot permetre's l'1%. Competir és un luxe que només pot permetre's l'1%. Coopera. I fins així el vídeo, espero que vos hagi agradat. Si és així, li doneu un m'agrada, se subscriviu, li doneu a la campanita per a que vos avise dels vídeos i sobretot espero que passeu molt bona quarantena i aprofiteu també i consumiu YouTube també, que està molt guai. Ahí n'hi ha molts youtubers, n'hi ha molts valentubers que fan els vídeos molt xulos. Així que vos deixo baix en descripció també la pàgina web de Valentubers, que ahí trobareu molta informació. Bé, pues ja està, ens veiem al pròxim vídeo, no? Vinga, adeu!